L'espiritisme és un compendi filosòfic amb evidències empíriques i també implicacions morals. Això vol dir que tenim consciència de la nostra naturalesa espiritual, sabem que la encarnació és part de la llei natural i que la llei de causa i efecte és com un motor i és part de la pedagogia còsmica. No som una religió, per això precisament ens anomenem com una convicció. Les pràctiques són bàsicament d'estudi de la filosofia espírita. El que fem és organitzem sessions d'estudi, venim tots plegats i dediquem temps a entendre la doctrina espírita perquè ens educa precisament en aquests temes de l'espiritualitat, d'on venim, cap on anem i també a entendre'ns a nosaltres mateixos. Si algú vol vincular-se a la nostra comunitat, jo el que li diria és que tindrà molta feina a fer. Una feina d'autoconeixement, és una feina d'aprenentatge, és a dir, que l'actitud ha de ser d'esperança, una actitud positiva. Crec que el grup de diàleg pot aportar tolerància, respecte, aquesta pràctica de sentir el que diuen els altres, perquè molt sovint volem explicar què és el que pensem, però també aquesta paciència, no?, de sentir l'altre, no amb l'ànima de combatre, sinó de compartir, que puc rebre aquesta informació no com una cosa que m'ataca el que penso, sinó que és l'exposició de com sent, de com veu l'altre la realitat.